informació per a les persones consumidores ha de ser clara I ha de ser visible. I el que volem amb aquest Go Logo és que sigui clar I visible. Per tant, el que aconsellem des d'Associació de Celíacs és que només es consumeixin aquests productes que portin el sense gluten o el pacte, l'apte del pacte del celíac. Per tant, nosaltres el que volem és ajudar a que el consumidor pugui triar sense riscos. I la manera de triar sense riscos és posar aquest logo de manera gratuïta a disposició de les empreses. Òbviament, aquestes empreses han de complir una sèrie de requisits per garantir que els consumidors, els celíacs, no es vegin afectats. Vam començar amb 9 empreses I avui som més de 100 empreses de diferents tamanys, perquè aquí hi ha des dels grans, des dels líders de la distribució al nostre país, fins a aquelles empreses artesanals que estan fent un únic producte.